Recording in progress. Molt bon dia de nou a tots els que ens estàveu seguint fa una estona en la primera sessió del matí i molt bon dia especialment, benvinguts, benvingudes a tots els que us incorporeu a aquesta hora, en aquesta segona sessió de la jornada d'avui que ens heu anat saludant a través del xat. Benvinguts, benvingudes tots a aquesta segona sessió de la quarta jornada de l'Escola d'Estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona, en què ara mateix abordarem les mirades sobre salut, però en aquest cas amb perspectiva de gènere. Partim d'un context en què existeixen clares diferències de gènere entre dones i homes en l'estat de salut i també en el dret a la salut. Les dones tenen una vivència de la seva salut i unes formes d'emmalaltir diferents, no solament per la seva biologia, sinó també pels rols socials que exerceixen i que els proporcionen diferents condicions socials i també econòmiques. La introducció de la perspectiva de gènere al sistema de salut és una cosa necessària per a la consecució d'una societat més igualitària. La pràctica clínica no resta al marge de les desigualtats persistents entre homes i dones i us volem oferir avui un context de reflexió i de conscienciació sobre aquesta qüestió.
En resum, ens preguntarem qüestions com, per exemple, com podem aprofitar l'anàlisi del sexe i gènere per a millorar el tractament mèdic i l'assistència sanitària, o com es podria parlar d'una medicina de gènere, o com falla la investigació que ignora el sexe i el gènere i quin cost té això per a la societat. I el més important de tot, de quina manera ho podem solucionar tot plegat. La importància d'aplicar el sexe i el gènere en la recerca bàsica, en el desenvolupament de fàrmacs, les malalties cardiovasculars i com el sexe i el gènere han de ser considerats en els tractaments per al dolor. Des d'aquest plantejament, aquesta taula rodona que ara comencem i que hem anomenat Mirades sobre la salut en perspectiva de gènere, el que vol és aportar reflexions i experiències rellevants entorn a la relació entre el gènere i la salut i, més concretament, en l'accés de les dones a tots els drets vinculats a la salut. Per això ens acompanyen tres ponents de luxe que ara mateix els presento. La primera, jo crec que no cal gaire presentacions perquè és prou coneguda, em refereixo a la Carme Valls, és la directora del programa Dona, Salut i Qualitat de Vida del Centre d'Anàlisi i Programes Sanitaris. És metgessa endocrinòloga amb innumerables publicacions i reconeixements. Va ser pionera en plantejar les diferències en mortalitat i morbiditat entre les dones i homes i va defensar la introducció de la ciència de la diferència en els estudis de salut. El mes passat va ser investida doctora honoris causa per la Facultat de Medicina de la Universitat de Girona. Senyora Valls, primer de tot, moltes felicitats per aquest guardó recent i moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí. Moltes gràcies a vosaltres, també. Els presento també a la Sílvia Aldebert i Garcia, és coordinadora de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, és politòloga, activista feminista dels drets sexuals i reproductius i està especialitzada en la generació de polítiques públiques de gènere, migració i relacions internacionals. Té més de 20 anys de vida associativa i ha estat reconeguda amb el Premi Espàcia l'any 2018 en defensa de l'equitat de gènere. Sílvia, molt bon dia, benvinguda, gràcies. Gràcies a vosaltres, molt bon dia. I finalment, l'estan veient també a la seva pantalla, els presento la Jordina Arnau Roig. La Jordina és periodista, és consultora, formadora i divulgadora del càncer de mama, viscut en primera persona amb una perspectiva empoderadora, col·lectiva i feminista. És membre del grup motor de l'associació Inyurri i codirectora i copresentadora del videopodcast Dragon Cancer. Jordina, bon dia, benvinguda, moltes gràcies. Està amb el micròfon silenciat. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Jordina. Comencem preguntant, en aquest cas a la Carme Valls, segons la seva expertesa com a metgessa i concretament com a endocrinòloga, com podria resumir el per què s'ha d'aplicar la perspectiva de gènere en l'àmbit de la salut per garantir els drets de les dones? En aquest moment crec que ho explicaré compartint també el PowerPoint, no? Sí? Vale. Puc compartir perquè el tinc preparat per el per què. Doncs sí, les nostres companyes ens ajuden i de seguida ja està, ja està en pantalla, ja l'estem veient. Vale. Espera que s'hauria de veure més ampli i no sé per què. No el veieu sencer, no? El veieu sense... L'hauria de posar en mode presentació. Per això. I ara, a veure. Sí. Ara potser presentació amb diapositives. Aquí, efectivament. Sí. I així, des de la perspectiva. Exacte. No, perquè no. Si ens ha sortit perfecte la prova. Són les coses que acostuma a passar. No passa res. La prova. Ho podem tornar a provar. Ara. Presentació. Ara sí. Ara sí. Ara em sembla que sí. No, surt en negre, no?
No sé si hi ha alguna companya dels serveis Diu que un participant ha habilitat els subtítols ocults. Això no sortia abans, quan hem intentat fer la prova. Ara sí, ara perfecte, ho veiem perfecte. Endavant. Ara es veu bé. No, ara... No es veu ara... bé? Sí, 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 es veu bé. Ara sí. Vale. Sí, sí, endavant. En primer lloc, a la medicina hi ha biaixos de gènere que impedeixen visibilitzar les dones. Em sembla que algú em té la diapositiva i que passi la següent aquí. Però la medicina en si mateixa, quan va construir la ciència de la medicina, va pensar que estudiar dones era el mateix que estudiar homes. I, per tant, la biologia, la genètica, la fisiologia, inclús la endocrinologia, s'estudiava a medicina i s'estudia fonamentalment amb homes, no el que els hi passa a les dones. Habitualment, inclús en salut reproductiva, hi ha moltes dificultats a tenir en compte la ciència de la diferència. Per altra banda, com ha dit molt bé la presentadora, les perspectives de la salut i de totes les altres ciències té una condició depenent del gènere, i el gènere es manifesta en la cultura en què estem immersos, en les condicions de vida i treball, que són diferents per a homes i dones, la discriminació, la doble jornada, el rol de cuidadores... Un moment, encara no. Amb els factors atenuants, suport social, corresponsabilitat, i tot això recau en un ser humà que ha nascut amb una autoestima baixa, depenent de l'entorn en què ha nascut, i que sempre vol perfeccionar-se perquè tota la societat li ha dit que val poc. Ens passem la vida fent cursos de perfeccionament, molts molt útils, com aquest, perquè necessitem assegurar-nos de que realment no és cert que valem poc. Això és un condicionant de gènere que travessa la vida física i mental de totes les dones. I també ha crescut molt el paper del medi ambient en la salut, perquè el medi ambient està afectant la biologia de les persones i la biologia dels nens i nenes que neixen a partir d'ara, de les mares que estem immerses en una societat contaminada. Ara sí, la següent. Els biaixos els he resumit molts per contestar-te, perquè els estereotips de gènere que tota la societat té sobre les dones, que val més no saber què fan i que sempre són inferiors amb tot el que facin i que se les ha de controlar. Els biaixos en la recerca, doncs, ha sigut que no hi ha absència de dones, no hi ha dones a les cohorts de recerca, que no es valora les condicions de vida i treball, que no hi ha recerca sobre morbiditat diferencial, sobre investigació, sobre tractaments de les malalties, que hi ha una organització sanitària centrada en els homes i que hi ha biaixos en la prevenció i promoció de la salut. A següent. Estem millorant? Doncs no gaire. Veiem aquesta comunicació del 2019, un estudi fet amb tot Europa, amb recerca europea, que hi ha un retard diagnòstic en dones de més de 700 malalties respecte als homes, que el diagnòstic de càncer en dones es fa 2 anys i mig més tard que en homes i que el diagnòstic de diabetis en dones es fa 4 anys i mig més tard que en homes, quan la diabetis és prevalent entre dones. Veiem la següent. La veureu poc, però us dic què és. És una diapositiva de l'Organització Mundial de la Salut, ja del 2009, que assenyala que la primera causa de mortalitat de les dones al món és la cardiopatia isquèmica i l'accident vascular cerebral a tots els països del món i en els països d'ingressos molt baixos, també acompanyat de la insuficiència respiratòria. Què passa amb medicina? Que la medicina ha pensat que les malalties cardiovasculars són d'homes. Em passes la següent? I, per tant, no ha valorat mai que aquesta sigui la primera causa de mortalitat de dones en el món, i un 38% de dones en el món moren de malaltia cardiovascular.
I com que es creia falsament que les dones estaven protegides de l'infart de miocardi per les seves hormones, a igualtat de patologia coronària, les dones no rebien el mateix tractament mèdic i quirúrgic. Això es va denunciar ja a l'any 1990, però això, quan passes la següent, no ha tingut tanta repercussió encara com perquè s'estiguin valorant en les dones els problemes cardiovasculars igual que els homes. I quins són els riscos tradicionals de tenir problemes de cor i cardiovasculars? Pues a la dreta veieu el que en diem tradicionals perquè es comparteixen amb homes. Per exemple, l'excés de grassa, l'hipertensió, la diabetes, fumar, l'obesitat, la vida sedentària i una història familiar d'arteriosclerosis o d'accidents vasculars. Això serien uns riscos que compartim amb homes. Però hi ha uns riscos amb emergents a l'esquerra de la diapositiva, que m'agrada molt compartir aquesta taula amb la Jordina i amb la Sílvia, perquè tenen relació. Per exemple, les malalties autoimmunes, que són de predomini entre dones, són un factor de risc per a les malalties cardiovasculars, especialment l'artritis reumatoide, però també el lupus i altres malalties com la tiroiditis autoimmune i l'hipotiroidisme, que és molt freqüent i que no es té en compte. Per altra banda, tenim la diabetes gestacional, que és un factor de risc de 4 vegades més alt per la malaltia cardiovascular en la vida adulta, i també la preeclàmpsia i eclàmpsia gravídica. O sigui que hem començat a relacionar que coses que passen a l'embaràs poden ser un factor de risc cardiovascular. La hipertensió en l'embaràs també és un factor de risc cardiovascular. I la menopausa precoç també és un factor de risc cardiovascular, i ara sabem que la menopausa precoç es pot produir per problemes ambientals. I, per altra banda, la depressió, per exemple, que és més prevalent entre el sexe femení, pot també ser un factor de risc cardiovascular. Per tant, en aquest moment, a les facultats de medicina, això que us explico, aquesta diapositiva, que per altra banda és molt recent perquè és d'aquest any, no s'ensenya. I per tant, metges i metgesses pues no surten preparats, i infermeres i infermers, per saber aquesta correlació de factors de risc específic de les dones. Em passes la següent. La morbiditat diferencial és un altre problema no estudiat. Per aquesta diapositiva m'han donat l'honoris causa de la Universitat de Girona, perquè he introduït a la medicina aquest terme, que hi ha un conjunt de patologies, factors de risc i motius de consulta que mereixen atenció específica o diferent cap a les dones, sigui perquè hi ha diferències biològiques, socials, psicològiques o mediambientals, sigui perquè hi ha una major prevalença en el sexe femení d'una determinada patologia, sigui perquè hi ha riscos que obliguin a un abordatge diagnòstic i terapèutic diferent. Em passes a següent? Quin és el primer de diferència? La menstruació. La menstruació es presentarà entre 9, 10, 11, 12 anys a la vida de les dones i pot produir problemes i trastorns. Bueno, ens agradaria molt que fos una menstruació normal, que no hauria de fer mal, que hauria de venir puntual, que només hauria de durar 3 dies, que només hauria de tenir un dia fort, però el 50% de dones tenen altres característiques de la menstruació que fan que li produeixi problemes. O que no vingui la menstruació, com la menorrea, o que la tingui molt abundant vol dir perdre més de 80 centímetres cúbics durant la menstruació, que no s'ovuli bé o que hi hagi poca progesterona. Això condiciona síndrome premenstrual. Els dies abans de la menstruació hi ha dones que es troben malament, que s'inflen, que tenen mal humor, que tenen mals de panxa i tot això, mal de pits. Això és síndrome premenstrual. Això no és una menstruació normal. Quan passen aquestes coses, vol dir que hi ha un desequilibri neuroendocrí. Els cicles són anovulatoris amb un 50% de noies de menys de 20 anys, per això la menstruació és molt llarga. Hi ha cada vegada més mama fibroquística, més miomes uterins, més síndrome d'ovari poliquístic, i la endometriosi, una malaltia que abans era
hereditària, ara sabem que també té relacions mediambientals i l'excés de prolactina. I també manquen estudis rigorosos de l'episodi postpart, de l'aplicació de noves tecnologies reproductives, de les conseqüències que això tindrà per a les dones que s'hi sotmeten. Hi ha molt pocs estudis del període climateri pagats amb diner públic. Només hi ha el Women's Health Initiative que ha fet aquest pagament. Em passes la següent. I dintre de la morbiditat invisible derivada d'aquesta biologia, si es perden més de 80 centímetres cúbics, hi ha més anèmia, més falta de ferro. Quan no s'ovula bé, no es forma massa òssea. De joves ja, no cal esperar a la menopausa, perquè la progesterona és l'hormona que més forma os. Hi ha un síndrome d'ansietat també per dèficit de progesterona abans de la menstruació, que és la base del síndrome premenstrual. I després les dones tenen més malalties autoimmunes perquè tenen moltes defenses contra les infeccions, per això vivim més anys, ho hem vist durant la pandèmia de la Covid, però aquesta defensa contra la infecció ens fa tenir altres problemes. Per exemple, el lupus és més prevalent en les dones, amb una ràtio dona-home de 9 dones per un home, la tiroiditis autoimmune de 50 dones per un home que la té i l'artritis de reumatoide de 9 dones per un home que la té. I d'aquestes tiroiditis se'n desprenen que pot ser que a partir dels 40 anys ja una de cada 4 dones tindrà una alteració de la funció tiroidea. I em passes la següent. A partir dels 50 anys també hi ha una més alta prevalença d'hipertensió, diabetis, patologia tiroidea, càncer de mama, obesitat amb pèrdua de cintura, dèficit de vitamina D amb hiperparatiroidisme secundari, osteoporosis i la fibromiàlgia o el dolor desbordat, que pot presentar-se amb un 2 o un 4% de la població, i la patologia cardiovascular, que els infarts de miocardi són superiors en dones que en homes. Em passes la següent. I per sintetitzar una mica l'efecte de la part ambiental, només dius que el cos de la dona és el primer bioacumulador químic ambiental de pesticides, dissolvents, derivats de plàstics, hidrocarburs de cotxes. Per què? Jo ho he explicat en el llibre Medi Ambient i Salut, Mujeres y Hombres en un Mundo de Nuevos Riesgos. Perquè la dona té un 10% més de cèl·lules grasses que l'home, un 15%, perquè ha de fabricar llet per l'embaràs. També hi ha un efecte doble a la dona de l'alcohol i el tabac a la dona li provoca osteoporosis. I aleshores veiem, amb la següent diapositiva, com això afecta el cos. Aquests factors ambientals que ara han rebut un nom que fins fa 8 anys no existia en la medicina, disruptors endocrins. Els disruptors endocrins són substàncies al medi ambient que alteren la funció hormonal de dones i homes. Dioxines ambientals derivats dels plàstics, retardants de flama, paelles de teflon que estan ratllades, plàstics que ja estan a dintre del mar i que els peixos ja han consumit, plàstics al voltant de les conserves, pesticides amb la que fumiguem els camps de verdures i fruites, hidrocarburs dels cotxes, metalls pesats que hi ha a les aigües, tot això són disruptors endocrins. I què fan? Passes la següent. En el cos de dones i homes fan una menstruació precoç i una menopausa precoç. I les dues coses, per exemple, poden ser factors de risc després, com hem vist, per altres alteracions cardiovasculars. Després fan més hemorràgies menstruals i alteracions del cicle. Esterilitat de dones i homes. L'atròfia del testicle, amb més càncer de testicle. La endometriosis, l'alteració de la funció tiroidea. Tres malalties noves com la sensibilitat química múltiple, la fatiga crònica i la fibromiàlgia. El càncer de mama, la diabetis, l'obesitat i el càncer de pàncreas. Alguna persona en el xat, ja passa amb la següent, pregunta si podran tenir la presentació. Sí, la podran tenir. No hi ha problema.
La podeu, la suposo que us la podreu passar a totes les alumnes. I Pareu, senyora Valls, perdoni, 2 minuts. Molt bé, gràcies. Llavors, hi ha un altre efecte, que és l'efecte sobre el desenvolupament del fetus. Per raons dels disruptors ambientals, hi ha més aborts, més placenta prèvia, més immaduresa de placenta, més llavi llepurí, més interferència en el desenvolupament neurològic dels nens i disminució del pes al néixer i alteracions en els genitals, síndrome d'ovari poliquístic i també que els nens neixen amb els testicles més petits, el penis més petits, hipospàdies i epispàdies. Em passes la següent. I per últim dius que la medicalització ha substituït, per desgràcia, a la ignorància. Les dones són el grup més medicalitzat de tota la societat per coses que no es necessitarien. Es medicalitza el cicle menstrual, l'embaràs, el part, la salut mental, la sexualitat i la cirurgia estètica és de predomini entre dones. Passes a següent. Aquí veiem una síntesi del consum de psicofàrmacs a Espanya. La mitjana nacional és d'uns 25% de població que pren psicofàrmacs, però d'aquesta població les dones tenen 5 vegades més el consum d'antidepressius i els homes que els homes. I 2,5% més d'antranquilitzant que els homes. Em passes la següent? Tenim la sort de tenir una llei orgànica que vam fer entre tots, jo hi vaig participar en la part de salut, que parla de que la igualtat efectiva de dones i homes passa per ser visible la diferència. I em passes la següent. I aquí us tinc que dir que falta molt construir ciència de les diferències i les desigualtats. I només l'escolta activa per això de les professionals sanitàries i avaluar els símptomes de les dones pot fer visibles els problemes de salut. I visites de 3 minuts no permeten escoltar res de les pacients. Em passes a següent. Us deixo la revista Mujeres i Salut, que és el que hem pogut fer durant 25 anys per poder expressar les nostres opinions. Aquesta revista hi podeu accedir també per internet i ens podeu ajudar molt fent-la subscriure a totes les biblioteques que tingueu al vostre voltant, que la Diputació en té moltes, i sobrevivim sense ajuda de cap laboratori. I ja passes a l'última i us dic adeu i espero les vostres preguntes. No se'n vagi encara, senyora Valls. Estic segura que de preguntes n'hi haurà moltes perquè ha estat una exposició realment magnífica. La senyora Valls sí que se n'haurà d'anar una miqueta abans d'acabar la sessió. Per tant, us demanem que si teniu preguntes adreçades específicament amb ella, només a ella, ara mateix, sisplau, les feu arribar a través del xat i les llegirem. Després de fer-li una primera pregunta des d'aquí, senyora Valls, ens agradaria saber, al voltant de la seva experiència, com a veu expert en medicina, com ha quedat àmpliament demostrat en el seu currículum i especialment molt ara en aquesta síntesi que ens ha fet, creu que hi ha la necessitat encara avui de seguir avançant en polítiques d'igualtat específiques en l'àmbit de la salut des de la investigació mèdica i l'endocrinologia? Estic convençuda que la resposta serà que sí, però li demano en tot cas que ens expliqui el per què. Mira, una mica us l'he intentat explicar, però amb la pregunta específica et diré que crec que tractar o intentar dir que la medicina i la recerca atén a tota la població és fals si es deixa una part de la població. És cert que com hem pogut avançar una miqueta, perquè jo porto dades aquí per dir-te que hi ha coses que estan passant diferents a homes i dones, però m'he tingut que basar en dades dels països nòrdics, en dades de Canadà, amb algunes dades d'Estats Units, perquè van fer una llei a l'any 1993, la doctora Bernardine Healy, que era cardiòloga, que ja se'n va donar compte de com estàvem tractant de malament a les dones amb cardiologia. Aleshores, ella va avisar i va fer una llei al Centre Nacional de la Investigació que deia: no donarem diner públic a cap treball de recerca que no inclogui dones i homes en la investigació.
I aleshores això va canviar. Les minories ètniques també han de ser, i tota la diversitat, perquè dintre de dones i homes hi ha diversitats de pes, de talla, d'edat, d'opció sexual. Bé, doncs tot això ha d'estar incluït en la recerca. I això, per això, els països que han col·locat polítiques públiques específiques perquè la recerca es faci amb aquesta perspectiva, han millorat molt els treballs de recerca. I d'aquestes diapositives que he posat, hi ha una en anglès, però que explico les diferències, són països com Canadà, com a Dinamarca, que han fet un esforç específic polític perquè això es faci. Un treball de recerca, des de que el dissenyes fins que el presentes, 5 anys, o 4. Clar, des de que es va fer la llei a Canadà, per exemple, es va fer el 2016. Pues del 2016 al 2020, 21, 22, 23 han sortit molts treballs i ara són els que seguim en tot el grup que investiguem aquests temes. Però cal fer l'esforç d'investigar millor i que aleshores la docència universitària també sigui millor. I la docència ha de canviar. Ha d'haver-hi un curs específic a primer, a segon, a tercer de medicina que expliqui les diferències ja. Jo ho posaria primer, perquè quan expliquen l'electrocardiograma segon, ningú explica que hi ha diferències de l'electrocardiograma de dones i homes, però n'hi ha. Això han de sortir els metges i metgesses preparats per atendre això bé en els ambulatoris. Si a segon de medicina no els expliquen, quan ja estan a quart ja tenen el cap ple de diverses malalties i no ho saben. I després jo crec que el currículum dels professionals, dels professorat a les facultats de medicina, ha d'incloure la perspectiva de gènere en el currículum. És que no es pot ser catedràtic sense un idioma, alemany, anglès, alemany i anglès, però anglès bàsic, perspectiva de gènere bàsica. O sigui, que hagin publicat alguna cosa en perspectiva de gènere en la seva especialitat, perquè en totes les especialitats s'hi ha de posar la perspectiva. Corto y cierro. Tenen una major incidència claríssima amb les dones, doncs no es donin a conèixer aquests factors de risc entre els qui s'estan formant, realment és alarmant. Vostè ens adreçava cap a aquesta revista, Mujeres i Salut. Sàpiga que des de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda, en aquest cas la Montse Prior ens comenta que coneix la revista, que abans arribava a l'Ajuntament però que ja no arriba. Haurem de mirar què passa amb l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda i per què no està arribant aquesta revista. Un comentari també del públic, en aquest cas de la Patxi Ribas, ens diu: gràcies, doctora Valls, per donar visibilitat a la invisibilitat sanitària que patim les dones en els abordatges terapèutics. També s'haurien d'afegir les violències obstètriques, però això seria possible amb molt més temps per reflexionar sobre aquesta temàtica. No sé si és veritat, no ha sortit aquest tema, que darrerament se n'està parlant molt. No sé si vol fer algun comentari al respecte. Mira, en primer lloc, les de Santa Perpètua de Mogoda, qualsevol error de que no us arribi res, escriviu a l'adreça que he dit al final, caps@pangea.org, i us atendrem. Hi ha hagut canvis en l'organització, pot ser que s'hagi perdut alguna adreça, però bueno, atendrem a les que els hi falti. I segona, no ho he dit específicament perquè, com que compartim taula rodona, m'ha semblat que potser la Sílvia Aldavert d'aquest tema també en parlaria. Però, evidentment, que dintre de les discriminacions cap a la dona tampoc he parlat específicament de les malalties que suposa la violència de gènere, que la suposa. O sigui, tant la violència obstètrica com la violència més que obstètrica, tota la sanitària. O sigui, tota la sanitat, quan no visibilitza les dones, està exercint una violència contra elles. Cada acte mèdic que desprecia el que li diu una dona, no l'escolta i li diu: senyora, usted no tiene nada, cada vegada que es diu això, és una violència de gènere contra aquella dona, perquè no es pot no tenir res. La gent tenim coses a dintre. Potser no es veuen, potser no són malalties biològiques, potser tenim una violència de gènere a casa o tenim una discriminació que l'hem viscut a dintre. Però tot això
És violència. I la violència obstètrica és una part de la violència sanitària. La vaig descriure en el llibre Mujeres, Salut i Poder, a l'any 2009. Hi ha un capítol sencer de la violència sanitària i de com es pot detectar. I això és un treball que a Espanya ens queda pendent. Necessito unes quantes psicòlogues que ens vulguin ajudar a poder fer i finançament per poder fer una enquesta, que és com estan fent-ho a Suècia. A Suècia fan una enquesta que a cada dona que surt de la consulta per preguntar-li si s'ha sentit ben tractada, si s'ha sentit violentada i si ha sentit que l'han obligat a fer coses que no tenia que fer. Bueno, totes les faltes d'ètica professionals, aquí a Espanya hem de fer un esforç, però ja he dit a l'acabar que un primer problema és sistèmic. Si no hi ha temps per visitar, no es visita bé i això afecta la dignitat i és una violència contra les dones, que són les que van a primària. Els homes no hi van. Per què no hi van? Perquè els homes no es cuiden la salut. Arriben a l'hospital directe amb alguna cosa aguda. Les cròniques van a l'atenció primària i demanden, perquè ho fan molt bé, demanden quan els hi comença a fer mal una cosa, no quan ja s'estan morint. Bé, doncs aquesta diferència entre homes i dones no pot castigar les dones a que aleshores estiguin en el lloc en què menys les atenen perquè tenen que anar de pressa. Senyora Carme Valls, ens ha quedat molt clara la necessitat d'abordar des de la perspectiva de gènere tot el tema de la salut, la medicina des del punt de vista del gènere i que aquest abordatge ha de ser doncs, multidisciplinar des de la formació, la recerca i també la inversió en el dia a dia perquè això arribi no, a les consultes diàries tant de l'atenció primària com dels especialistes. Ha estat un autèntic plaer. Moltíssimes gràcies per el seu temps aquest matí. La deixem perquè sabem que ha d'atendre altres compromisos professionals. Però em quedaré tot el que pugui escoltar les meves companyes. Eh? Moltes Perfecte. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. I agraïm. Escoltarem ara a la Sílvia Aldebert i ens fixarem en aquest cas en la salut sexual i reproductiva des del seu recorregut professional. I li demanem, Sílvia, com creu que es pot vincular el dret a una bona salut sexual i reproductiva de les nenes i dones amb el seu empoderament, llibertat i independència personal. Bé, molt bon dia. Moltes gràcies per aquesta taula, per organitzar-nos i sobretot també és un privilegi alhora que un repte no, parlar després de la doctora Valls, de la que hem après moltes de nosaltres i continuem aprenent dia a dia i evidentment el que sí que jo voldria traslladar és la idea de que ens agradaria molt o m'agradaria molt donar una perspectiva complementària també a la que dona la doctora Valls. Sé que tenim el temps que tenim, sé que haguéssim pogut parlar tant de salut i gènere com de salut sexual i reproductiva i gènere com de drets, no? Que és el que jo voldria complementar en aquest cas. Doncs moltes i moltes hores, no? Perquè hi ha molt a dir. Però sí complementant absolutament com la línia que ja plantejava la doctora Valls, no? Aquesta línia i aquesta necessitat imprescindible d'estudiar l'especificitat, la diferència i les discriminacions, no? Que patim les dones tant a nivell de salut com també com ens afecta a nivell de garantir els nostres drets que també impacten directament a la nostra salut. No? Llavors, amb aquesta idea, jo crec que us compartiré una mica la presentació que he fet i que després podem comentar els temes que penseu interessants. Jo crec que sí que ens semblava important doncs, intentar fer com una mica de recorregut sobre de què parlem quan parlem de drets sexuals i reproductius, sobretot també perquè una de les coses que ens sol passar és que no coneixem massa els drets sexuals i reproductius, però sobretot no coneixem com la seva base, no? La seva contextualització i la seva conceptualització. I crec que és un tema interessant. No sé si podeu veure la presentació, si passa la presentació, bueno, aquestes coses tècniques. Confirmeu que sí que la veieu, la presentació, o no? Jo crec que sí que l'estem veient. No, ara no. Ah, vale. Ara no. Vale. No, perquè he pensat, no la veuen. Vale, un segon.
La torno a posar i... Si no, no hi ha problema. Li poden compartir des de l'organització amb una mica d'indicacions per part seva del moment en què hagin d'anar canviant la diapositiva. Ho intentem, si vol, i si no, doncs que ens ajudin. Espera, doncs ho torno a intentar veure si va bé i si no, sí, perfectament. Vosaltres, cap problema. A veure, tornem-hi. A veure, no sé si la podeu veure. Sí, l'estem veient. Sí. Jo l'estic veient, sí. Vale. Ara el tema serà que passi, no? Vale. Ara, us ha passat? Anem bé, sí. Molt bé. Ja, primera prova aconseguida. Vale. Doncs una mica amb aquesta idea que us plantejava, no? de poder entendre de què parlem quan parlem de drets sexuals i reproductius i entendre que són un conjunt de drets humans que... han de garantir, no? Doncs que totes les persones puguem viure sense violències i puguem expressar i gaudir de la nostra sexualitat, dels nostres cossos, no? Dels nostres desitjos i dels plaers, no? Però sempre lliures d'aquestes discriminacions. I aquí està com un dels grans temes que a dia d'avui encara no hem aconseguit, no? És evident que aquests drets sexuals i reproductius encara ara no es poden considerar com a que són efectius ni aquí a casa nostra ni segurament a molt pocs llocs del món, no? Sobretot perquè pel que fa a les dones i a les persones i col·lectius LGTBI, no? Sobretot també tenint en compte doncs, justament aquests biaixos que vivim cada dia i que fa que no siguem subjectes de drets, no? Vull dir que sempre estem com en primera i segona línia. Crec que és interessant saber que són drets humans reconeguts també a nivell internacional i a diferents tractats internacionals, però que tots els obstacles que viuen justament són de les qüestions i de les causes que més afecten a la vida i a la ciutadania de les persones a l'hora de viure-la amb més llibertat. No? Quan sempre una de les preguntes clau sempre en tema de drets sexuals i reproductius és però quins són, però tants... A veure, llistats de drets sexuals i reproductius segur que podreu trobar bastants i de moltes maneres, val? Però és cert que el que és molt important és tenir present que són drets humans de tercera generació, que es diu. Els drets humans van començar l'any 48 i han sorgit primera, segona, tercera generació. Ara crec que estem per la cinquena, sisena, perquè m'entengueu, perquè té a veure amb que primer es fan actualitzacions i després que el primer tractat de drets humans, evidentment, estava basat molt en una concepció absolutament patriarcal, heterocèntrica, eurocèntrica, no? Llavors, han necessitat doncs, de molta incorporació de drets perquè cada vegada estiguin garantint, no? O s'incorporés més la visió de tota la població. Llavors, és evident que amb el tema de drets sexuals i reproductius parlem sempre d'aquests drets humans, ja sigui de la igualtat, de la participació, de la vida, de la privacitat, de la confidencialitat, de l'autonomia, de la sobirania corporal, de la capacitat i possibilitat de decidir, sempre vinculades a la sexualitat i la reproducció, no? A la vida sexual i a la vida reproductiva. Per tant, no em detindré a llistar-los, no? I a saber quins són cadascun d'ells, però sí que la idea interessant, no? És que puguem entendre que la base del concepte és aquesta. I com se va crear i es va incorporar, diguéssim, a aquest espai públic i de garantia de drets, jo també és interessant conèixer aquest recorregut, no? Aquest recorregut que parteix de la base que segurament moltes de vosaltres coneixereu, perquè abans tot el que tenia a veure amb el cos, no? Sobretot els cossos de les dones, estava molt tancat i barrat a l'àmbit privat, no? Sempre aquest espai privat, perquè també és veritat que les dones no teníem accés habitualment a l'espai públic. I aquest és un tema molt important, perquè, clar, si tu no tens accés i possibilitat de liderar i participar de l'espai públic, és difícil que puguis incorporar la perspectiva, en aquest cas, de les dones i la perspectiva de gènere, al que són
la política pública, no? I aquí està com el gran què. Llavors, gràcies a aquests moviments, no? Els moviments feminista, internacional i els moviments socials que es van moure a partir dels anys 60-70 de l'any del segle passat, es va aconseguir incorporar, fixeu-vos, no? Tot el que tenia a veure amb els cossos, la sexualitat i la reproducció, el que era, no? Doncs aquesta xarxa de drets i aquesta visió de la protecció de les persones a nivell internacional, no? Que es treballava a nivell de Nacions Unides. No fa tant d'això. És una cosa bastant curiosa. És a dir, no fa tant, no? Que tot el tema de la sexualitat, la reproducció i els cossos de les dones no estaven presents al sistema de protecció internacional de Nacions Unides ni tampoc, evidentment, als de casa nostra. Per tant, coses interessants, no? Doncs veure com fins al 68 amb aquesta conferència de Teheran o al 75 a Mèxic, no? Doncs no es començava a parlar de la reproducció amb la possibilitat de la integritat i el control corporal, val? O sigui, fa tot just 40-50 anys. Això a nivell internacional, o sigui, doncs que tampoc, evidentment, aquí a casa nostra encara faltava bastant per arribar-hi. Moltes de vosaltres coneixereu la CEDAW, no? Que és aquesta convenció importantíssima a nivell internacional, perquè segurament és de les poques que és vinculant per tots aquells estats i governs que l'han ratificat, entre ells l'estat espanyol, i que va ser la primera que va marcar, no? Doncs tota aquesta necessitat de política pública en relació a l'eliminació de totes les formes de discriminació envers les dones i, sobretot, incorporava ja moltes qüestions a nivell de salut. Val? Però és veritat que fixeu-vos que fins a l'any 93, o sigui, això sí que ja fa un poquet, no es va parlar dels drets de les dones com a drets humans. O sigui que va passar molts anys, moltes dècades, fins que no es van visibilitzar els drets de les dones com a drets humans. I fins a l'any 94 i l'any 95, amb aquestes conferències internacionals, tant del Caire com de Beijing, va ser quan van començar a parlar de drets amb salut sexual i reproductiva, drets sexuals i reproductius que tenien un impacte directe amb aquesta concepció dels drets de les dones a l'àmbit, no, de la sexualitat i la reproducció. Sí que no fa tant. I fixeu-vos que paro aquí perquè sí que trasllada també la idea de que els anys 90 del segle passat van ser considerats els anys més progressistes i els anys que es coneixen internacionalment com els anys de les dones, no? Dels drets de les dones. Perquè a partir de llavors ja la majoria de temes han set bastant o s'han estancat o han tirat fins i tot enrere. En aquest sentit, dir-vos que tot el tema del paradigma de drets sexuals i reproductius, no, s'ha construït sempre des d'una lògica d'intent de reparació d'aquestes violències i discriminacions que hem viscut les dones. I també en aquests anys 90 recordareu que hi va haver l'aparició i l'auge, no, de tot el que es va viure vinculat al VIH-Sida. Per tant, estàvem creant un paradigma de drets, però molt vinculat només al que suposaven reparació de violències i reducció de riscos sexuals, perquè estàvem en un moment on la sida va ser duríssima, com sabeu. Llavors, va ser complicat, no?, el fet de poder començar a construir aquest paradigma de drets perquè no estava tan pensant amb quines eren les estratègies de llibertat sexual amb les quals, no, i de centralitat dels drets i el plaer de les persones amb les quals hauríem de construir aquests sistemes de protecció, si no estava pensant, no, amb aquesta reducció de riscos i danys. I per això es va vincular directament a temes de salut i només a l'espai sanitari. Aquí sí que és veritat que jo crec que un dels avenços que hem de fer en aquest sentit és entendre que els drets sexuals i reproductius no poden estar només vinculats a l'àmbit sanitari, perquè són una cosa molt més àmplia, ho estem veient cada dia, no? com això ho estem vivint, i ho estem vivint des de molts àmbits, no només des del sanitari.
Veiem també com fa 25 anys que es va construir tot aquest, no? Bueno, que es va iniciar tot aquest procés de construir el paradigma de drets sexuals i reproductius i com són encara a dia d'avui segurament un dels dels drets més fràgils que existeixen amb contínues amenaces i ara mateix doncs, un cop més, no? Sempre qüestionats per governs i institucions de forma constant. Sí, dir-vos que... Dos minuts. Dos minuts? No pot ser. Dos minuts, vale. Sí. No, pues un moment, perquè no hem de tindre la llei... Bueno, amb totes les lleis hi ha un munt de lleis, no? Em paren això. Sabeu que actualment la llei de salut sexual i reproductiva a nivell estatal i d'avortament ha estat modificada aquest 2023. Hi ha qüestions molt interessants amb aquesta modificació de la llei i justament aquesta setmana hem vist com el Tribunal Constitucional ha obligat al govern de Múrcia a indemnitzar una dona que va haver d'anar a avortar en una altra comunitat. Això és un tema important perquè inclou el tema de la diligència deguda i l'obligatorietat de les institucions a retre comptes i a reparar aquestes discriminacions que se poden establir i que es poden provocar per part de les pròpies institucions. Passo ràpid i si hi ha preguntes concretes sobre aquesta llei me les feu i ja entrarem. Perquè també volia justament parlar de la modificació que hi va haver de la llei de violències aquí a Catalunya, perquè és una llei realment pionera i amb la que s'inclou no només la violència obstètrica, la violència sexual i reproductiva, sinó també el concepte de violència institucional. I és tan important això amb el tema de diligència deguda com l'altra llei, perquè això és el que obliga a les institucions i a totes aquelles persones que treballen a les institucions justament a complir el que diu la llei i a posar en marxa mesures i polítiques públiques que compleixin el que diu la llei. I també a tenir mecanismes, no, de denúncia on la ciutadania pugui dir que s'han vulnerat els seus drets i on també se pugui retre comptes de manera transparència. Veieu també aquestes denúncies per part del comitè de la CEDAW sobre el tema de la violència obstètrica justament al govern espanyol, perquè és un dels temes més flagrants dia rere dia. Jo us volia dir que és molt important entendre que la violència institucional és el nexe comú en totes les vulneracions de drets sexuals i reproductius que es produeixen a segurament tots els espais i serveis institucionals per diferents motius, per manca de formació, perquè hi ha protocols que no són correctes, perquè s'ha de canviar, no, doncs la mirada dels imaginaris, però també perquè, evidentment, no existeixen recursos o no existeixen doncs aquestes obligacions, no, de complir el que diuen aquestes lleis. Dir-vos que nosaltres a l'Observatori de Drets Sexuals i Reproductius cada any rebem centenars, no, de denúncies concretes de persones que han viscut situacions de vulneracions i violència institucional a diferents serveis, ja siguin sanitaris com altres, però majoritàriament sanitaris en relació als drets sexuals i reproductius, i que intentem, no, des d'aquí doncs, fer una tasca, i amb això acabo, que sí que us animo a visitar, no, ja que pugueu compartir i veure el document que vam publicar justament al desembre de l'any passat sobre com treballar la violència institucional al marc de drets sexuals i reproductius i passar d'aquest model de reconeixement formal dels drets, on hi ha moltes lleis, molts protocols i moltes coses, a un nou model on segur, no, que aquestes mesures i aquests drets siguin garantits de forma efectiva i pràctica a cadascun dels nostres serveis. No? És un document on el que es vol fer és una anàlisi i identificar doncs, això, no, aquest nivell i aquests actors que poden ser responsables també d'aquesta violència institucional o aquesta vulneració de drets sexuals i reproductius als serveis i veure també on recau, no, doncs, aquesta responsabilitat per poder-la, evidentment, reparar i per canviar, no, i fer un posicionament molt contundent en relació a la defensa i també la garantia dels drets sexuals i reproductius als diferents serveis i programes des d'on treballem política pública.
Crec que acabarem això perquè ho he d'anar molt ràpid i si alguna de vosaltres, doncs, evidentment, té alguna pregunta, evidentment, estic a la vostra disposició. Moltes gràcies. De fet, ja poden formular aquestes preguntes a través del xat. Abans les hem tancades a la Carme Valls, però poden fer-les per les dues ponents que ens acompanyen. Gràcies, senyora Aldabert. Jordina, entrem ara a la realitat viscuda en primera persona. De quina manera el fet, en el teu cas, d'haver afrontat un càncer de mama i d'haver-te trobat recolzada de forma col·lectiva amb altres dones que han passat per la mateixa vivència, ha suposat, en la mesura del possible, una experiència positiva, feminista i empoderadora. És una mica, em fa l'efecte, el missatge que vosaltres doneu mitjançant el videopodcast Dragon Cancer, no? Sí, totalment. Mira, prepararé un moment també la presentació, d'acord? Perquè així ho deixem fet. I llavors començo... Un momentet. Des d'aquí... Un momentet, que ara he de fer el reproducir. D'acord, em veieu bé, oi? Perfecte, sí, sí. D'acord, mira, doncs començo. Evidentment, clar, en el meu cas, jo vindria d'alguna manera, havent escoltat les dues companyes que m'han precedit i l'altíssim nivell i coneixement específic en cadascun dels dos àmbits que estan interrelacionats, nosaltres crec que aportaré en nom d'aquesta associació que és Inyurri, que ara us explicaré què fem i de què va, com la part més pràctica, no? És a dir, nosaltres rebem totes aquestes desigualtats, totes aquestes discriminacions com a pacients i a partir d'aquí ens articulem. En el meu cas, com bé deies, és l'experiència personal i la identificació de la necessitat de compartir totes aquestes desigualtats i discriminacions que jo també vaig viure en primera persona, la que d'alguna manera em porta com a periodista, doncs, a posar al servei de la divulgació social, no? Tot aquest món de tabús i de discriminacions, perquè és aquesta la paraula, que es reprodueix també en l'àmbit del càncer quan afecta a les dones, no? Per tant, aquesta perspectiva que nosaltres diem col·lectiva, empoderadora i feminista. Perquè us feu una idea, us posaré tres exemples molt ràpids de qüestions de discriminacions que he viscut jo en primera persona. Jo tenia 27 anys, em vaig trobar un bony al pit esquerre, em vaig trobar aquest bony gràcies al fet de fer-me una autoexploració mamària. Jo en aquell moment estava treballant per una cooperativa que treballa pels drets sexuals i reproductius de Catalunya i en aquell moment estava fent una campanya per l'estiu i simplement vaig anar al lavabo a fer-me una autoexploració per comprovar que el text que havia escrit s'entengués. En el moment de comprovar que el text s'entén, la sorpresa per mi és que una cosa que era una feina m'acaba demostrant que tinc un bony, però quan vaig a la ginecòloga, en aquest cas al País Basc, perquè jo ja vivia al País Basc en aquell moment, em diuen que estava demasiado feminista, me van dir, perquè em van dir com que estàvem alarmades totes, que hi havia massa informació i que a la mínima que ens trobàvem un bony ens pensàvem que era un càncer i que, per favor, amb 27 anys i sense antecedents, que no tenia res de res. Em va enviar cap a casa, jo em vaig sentir malament perquè pensava que li estava fent perdre el temps, vaig pensar, ja, potser és veritat, potser no calia anar per un bony al metge, però perquè per la seva resposta, no? I, bueno, en aquest cas, a mi em surt un altre bony i, finalment, doncs, jo tenia un càncer i un càncer doncs, que es va complicar perquè en un primer moment se'm va titllar d'alarmista, no? Un segon exemple és quan ja estava en ple procés de quimioteràpia, jo tenia molt, molt dolor vaginal, sentia una picor i jo vaig dir, ostres, potser tinc infecció d'orina. El cas és que, en plena quimioteràpia, amb les defenses pel terra, ningú em mira, o sigui, no m'envien a cap ginecòleg d'oncologia, no m'envien enlloc, i em recepten directament antibiòtics, d'acord? Jo no tenia infecció d'orina, i es va quedar mostrant. Jo tenia sequetat vaginal, però és que ningú es va preocupar per la meva sequetat vaginal. O sigui, sí que es preocupaven per les llagues de la boca, jo tenia tot completament cremat, no podia menjar sòlid. Clar, en canvi, vaginalment, aquell dolor és antibiòtic i, clar, un error garrafal, perquè no era una infecció d'orina, no? O, perquè això és una altra idea, el servei d'oncologia disposa d'un servei aquí al País Basc, a Guipúscoa, de psicologia, i això us parlo d'exemples que ara us parlo de mi, però que els tenim contrastadíssims amb totes les persones que formen part de l'associació, no?, que ens fan arribar queixes del mateix estil. Un psicòleg, que teòricament era un pilar amb qui agafar-se quan tens aquesta por, diuen que estàs malalta, no saps què t'està, no saps quina és la dimensió d'aquest càncer, entre d'altres, i la resposta és que, com que som joves i dones i que tenim un món molt ric on agafar-nos, que no ens feia falta aquell suport psicològic, no? I et despatxen fàcilment. Per tant, que tot això són qüestions que tu t'hi trobes i és des del primer moment, no?, fins a l'atenció psicològica o quan es confonen i et donen antibiòtics quan realment algú t'hauria d'estar donant o receptant quelcom per superar aquesta sequetat vaginal que produeixen aquests tractaments, no? Però això perquè veieu que hi ha un descuit
brutal sobre els nostres cossos. Hi ha una preocupació abismal del sistema perquè garanteixi que podem ser mares, això sí, ho tenen molt clar. Quan tens un diagnòstic de càncer, tothom es preocupa perquè et puguin fer una preservació d'òvuls. En el moment en què tu estàs fent proves constantment a l'hospital perquè han d'analitzar quin és la diagnosi total d'aquell càncer, no? Però sí que tenen molt present el tema de que puguis ser mare, però en canvi s'obliden doncs, completament de la nostra salut sexual o de la nostra salut psicològica i la salut física, al cap i a la fi, perquè el tema de la sequedat vaginal també és un tema de salut física. Què passa? Tot això tu ho trobes un cop tu ja estàs dins d'aquest món, perquè si no és veritat que el càncer continua sent una realitat prou invisibilitzada, prou tabú, no? Tenim uns referents que solen ser els referents de les pel·lícules, com a molt romantitzats, com a molt dramàtics, i al cap i a la fi jo el que em vaig trobar quan tenia 28 anys, estava fora de casa i m'acaben de dir que tenia càncer, és que em faltaven, com a periodista sobretot, i amb aquesta voluntat sempre de buscar informació, és que em faltava moltíssima informació contrastada i sobretot referents que em parlessin clar, no? I que em poguessin traduir d'alguna manera què és aquella informació que m'estaven donant des d'oncologia en testimonis i vivències reals que eren molt més assimilables que no pas una informació que et ve doncs, d'una forma freda, dura i que fa molta por. En canvi, el rebre aquesta informació per part de referents vitals alleugerava i era un bàlsam molt important. A partir d'aquí, a l'adonar-nos que al final el que més ens calmava, el que més ens servia eren aquests testimonis, malgrat entendre que cada vivència és personal i que cada malaltia té uns condicionants diferents en funció de cada persona entre d'altres, és a dir, no estem dient que homogenitzem, no? Sinó que simplement ens reconfortava d'alguna manera saber que totes passaven per situacions similars, pensaments similars, pors similars que es podien compartir i que s'alleugeraven. I d'aquí neix Inyurri, d'acord? Inyurri és aquesta associació basca que jo en vaig ser la primera pacient, s'acabava de crear l'any 2019 a mans de dues persones doncs, que també havien perdut familiars arran del càncer i havien trobat a faltar aquests espais de salut comunitària més enllà dels hospitals i, per tant, que volien començar a teixir una comunitat per defensar drets i per compartir vivències, bàsicament, i també per poder fer denúncia, per què no, d'aquestes discriminacions. Doncs jo em passo a ser la primera pacient i a poc a poc, avui en dia, Inyurri, que per cert, Inyurri vol dir formiga en basc, s'ha anat convertint en un formiguer, podem dir, lliure i segur, on vivim, reconeixem i normalitzem la realitat del càncer sense tabús ni prejudicis, no? Perquè està demostradíssim que els tabús i prejudicis que envolten la malaltia tendeixen encara a agreujar la forma en com tu vius una malaltia dura d'aquestes característiques. Per nosaltres, Inyurri, doncs, és un espai on fomentem la vida, perquè amb el càncer també es viu, no? I això també ho volem remarcar, no? Com trenquem aquesta imatge de càncer igual a mort. Sembla que el càncer ja té una sèrie de patrons que ens diuen com s'ha de viure, no? I si surts d'aquests patrons, ja se't pot jutjar perquè estàs sortint del que s'entén que és la bona pacient del càncer. I nosaltres reclamem en tots els sentits que durant el càncer també es viu, i per tant, Inyurri és un formiguer de vida i de salut comunitària, que a més tenim una perspectiva que va més enllà de les persones pacients, perquè sempre, sempre, sempre entenem que el càncer és una malaltia social que influeix també a tot l'entorn. Per tant, hi ha un tracte amb les persones pacients, però també un tracte a tota la comunitat de la persona, que és la pacient, perquè aquestes persones també reben l'impacte d'una malaltia d'aquestes característiques. Llavors, ai, molt bé, no puc passar la presentació. Sabeu per què? Va, ara m'he deixat passar, sí. Què fem a Inyurri? A Inyurri aquí veieu una imatge d'un dels moments en què fem formacions o acompanyaments. En aquest cas, això era un retir que fèiem amb tot de dones pacients de càncer. Fem un acompanyament directe a les persones que tenen càncer. Fem tot un treball de divulgació, que és el podcast del qual ara us parlaré, però també fem virtuosaios, que són sessions de glossa improvisada en euskera, en què pugen tot de dones de l'escenari i comencen a cantar en directe sobre temes que ens afecten en el dia a dia, que ens serveixen per visibilitzar d'alguna manera aquestes discriminacions que patim, no? O aquests tabús que pesen encara, aquestes carències, invisibilitzacions sobre el càncer en perspectiva feminista, i tot plegat això ens permet generar consciències, no? I també fem tota una part de formació per professionals tant de la salut com per professionals en els centres sanitaris i en els centres educatius, volia dir. Tot plegat sobre el càncer com a tema principal amb aquesta perspectiva feminista i empoderadora que trobem a faltar. Perquè us feu una idea, hi ha dos càncers
majoritaris en l'àmbit ginecològic, no? Que es posen com a exemple, que seria el càncer de mama en el cas de les dones i el càncer de pròstata en el cas dels homes. Els dos es consideren càncers ginecològics. Un home, quan rep un diagnòstic de càncer, des d'un primer moment té tot un acompanyament per el desenvolupament de la seva salut sexual i reproductiva. És a dir, en el moment que hi ha un diagnòstic, ja se li fa tot un acompanyament a nivell de sexualitat, no? Tant prèviament a fer una intervenció quirúrgica, per exemple, prèviament a aplicar un tractament de quimioteràpia, com a posteriori d'acabar la part més dura dels tractaments, també té un acompanyament i una rehabilitació en aquest cas. En el cas de les dones això és inexistent, és a dir, no compta enlloc, això no existeix, d'acord? O sigui, tot el que és la nostra salut sexual, la qüestió del desig, ara en parlaré, però hi ha una castració química en el nostre cas que és increïble, ens queixem i ens trobem que la majoria de vegades, dones de tot arreu que comentem sobre aquests temes, pacients de càncers, fins i tot els oncòlegs no tenen respostes. És a dir, nosaltres fem preguntes, plantegem, exigim i ens trobem que directament és que no és que no hi hagi voluntat, és que desconeixen totalment allò que els preguntem i se'n renten les mans i es cronifiquen moltíssimes complicacions a posteriori del càncer que després tenen un efecte a nivell de salut mental greu, vull dir, s'arriben a depressions, ansietats, angoixes, no reconeixement. O sigui, costa molt tornar el dia a dia plenament quan se't cronifiquen qüestions derivades d'una desatenció, no?, a posteriori d'un tractament de càncer, per exemple, en el cas de la salut sexual. A partir d'aquí, i Nyurri, aquí veieu, per exemple, una imatge de la nova col·lecció que ara fem de samarretes, esdevé, com us deia, un espai referencial a nivell de l'estat espanyol. Nosaltres no coneixem de cap altre espai similar. De fet, tot de dones catalanes venen a Nyurri, però ens han trucat de governs de diverses comunitats autònomes de l'estat espanyol perquè desconeixem fins ara que hi hagi un altre espai similar en què compartim, bàsicament, aquesta vivència del càncer en el sentit més ampli i lliure. És un espai de reconeixement mutu, és un espai de poder plorar, de poder riure, de poder comentar i de poder compartir sense tabús. És un espai també de conscienciació i de generació de nous relats sobre què vol dir el càncer i també és un espai des del qual reclamem drets, com deia. Per exemple, treballem amb línies amb universitats, com la Universitat de Deusto aquí al País Basc, on ara, per exemple, s'està fent tota una investigació en la que participem activament de com millorar la comunicació, per exemple, a l'hora de plantejar una mastectomia a les pacients dones, no? Perquè, clar, aquí també hem d'entendre que hi ha tot un pes de la pressió estètica que també reprodueix en aquest àmbit de l'oncologia, no? Llavors ens trobem que, per exemple, és a l'hora de plantejar-te una mastectomia i gairebé no es dona espai perquè la pacient pugui qüestionar, plantejar-se si realment es vol reconstruir el pit o no. Sembla que ja et fan com un dos per un i que tu ja gairebé no tens opció a poder decidir. Quan veiem que hi ha dades que indiquen que és millor esperar en aquesta reconstrucció en un principi, en tots els sentits, en un sentit físic, però també psicològic, no? Però com que aquesta pressió és com ràpidament et farà estar millor que surtis amb una pròtesi, no? Nosaltres ens arriben cada setmana diverses dones que es neguen a reconstituir-se i que no troben suport en aquest sentit i que, per exemple, Nyurri és un espai on ho poden comentar i on es troben amb referents altres persones que no s'han reconstituït o persones que fins i tot s'havien reconstituït i han acabat apostant per treure's a aquell pit, no?, que se'ls havia posat després de la mastectomia. Per tant, també un espai per reclamar aquests drets i des del qual també doncs, fomentem això, com deia, línies d'investigació, entre d'altres. Molt bé. Llavors, a partir d'aquí, en aquesta sessió se'ns havia preguntat bastant, no?, per què d'aquests podcasts que hem impulsat com a Som i Nyurri. Doncs imagineu-vos que nosaltres en el dia a dia anem recopilant testimonis de dones, no només del País Basc, sinó de tot l'Estat, que ens comencen a escriure, que ens comencen a demanar, que ens diuen, ostres, que interessant, que comencen a veure, que comencem a parlar de temes que han estat bastant invisibilitzats, com tota la qüestió doncs, dels drets sexuals i reproductius que tractem des de Nyurri, que normalment les altres associacions de càncer que existeixen fins ara doncs, no aborden des d'aquesta perspectiva. A nosaltres ens agrada dir que som més punks que pinks, perquè estem molt fartes de la romantització i del color rosa i marketingià que envolta el càncer. D'acord, dos minuts? Com m'enrotllo, mare meva. Val. Estem molt fartes d'aquesta mirada de pena, d'aquesta mirada de judici, d'aquesta mirada de culpabilitat, d'aquesta mirada que d'alguna manera és moralitzadora, que ens diu que com hem d'actuar, no? Què vol dir ser una bona pacient de càncer, què no vol dir ser una bona pacient de càncer, i per tant, trenquem en aquests tabús, posem
les persones en el centre i en aquest sentit reivindiquem que qualsevol dona que té càncer és un subjecte actiu que té dret a decidir per si mateixa i que té dret a reclamar informació i que té dret a compartir allò que està sentint sense sentir-se jutjada que pot posar límits, no? Per tant, de tot plegat, en surten dos podcasts. Un en euskera, pel qual hem guanyat el Premi Millor Podcast aquest any dels Premis de Comunicació Arquia, que aquí al País Basc són com els premis més reconeguts, d'acord? Per posar sobre la taula una temàtica sensible, doncs que, com es diria col·loquialment, ho ha patat, perquè hem trobat com un espai on feia tanta falta poder posar aquests testimonis perquè tothom es pogués compartir, que clar, això s'ha començat a compartir entre unes i altres i ara doncs ens estan arribant persones d'arreu que durant anys i anys doncs potser no havien fins i tot explicat que tenien càncer i ara ho volen explicar o simplement volen doncs tenir un espai on sentir que tenen persones referents amb qui viuen més o menys les mateixes coses o s'atreveixen a denunciar qüestions de violència que han viscut en el seu moment i que en aquells anys o quan ho van viure no se sentien empoderades o preparades per poder fer aquesta denúncia. I després la versió en castellà, que és aquesta, Dragon Cáncer, no? Perquè també ens trobàvem que al faltar aquests referents a nivell de l'Estat, doncs fer en castellà era una manera de poder encara obrir més la capacitat de difondre tot aquest relat. En el fons, és un podcast molt senzill, que ja veieu que el subtítol és El càncer com la pròpia vida, perquè en el fons ens estem trobant que el patriarcat que influeix en el càncer influeix en altres àmbits de la nostra vida, com per exemple les desigualtats econòmiques, no? Amb què ens trobem? Quan una dona té un càncer, les desigualtats econòmiques incrementen per davant de... I això són dades objectives que podríem buscar, que ja no les... Diem aquí per no enrotllar-nos més, però hi ha desigualtats en tots els àmbits. És en un àmbit psicològic, en un àmbit econòmic, en un àmbit pel que fa al nostre cos, entre d'altres. Per tant, nosaltres diem què haguéssim volgut saber en el moment en què teníem càncer, què vam trobar a faltar, no? Què va més enllà d'aquest discurs pròpiament mèdic que només té en compte el nostre cos com si fos una màquina, no? Com dotem d'aquest espai i d'aquest relat holístic integral que inclou la salut des de totes les perspectives, no? Des d'aquesta perspectiva de qui ens cuidarà a nosaltres com a dones quan som les que ens responsabilitzem bàsicament de les cures encara de les persones malaltes, no? Perquè és molt fort, però quan un home està malalt, qui cuida és una dona, però quan una dona està malalta, qui cuida són altres dones que s'activen per fer xarxa, no? Llavors, bé, en aquest sentit, nosaltres posem sobre la taula totes aquestes qüestions, promovent la salut comunitària i sempre amb una persona que és experta, sí, és a dir, nosaltres reconeixem que no som expertes en l'àmbit científic ni mèdic, ni ho volem ser, i per tant, sempre en cada capítol, que cada capítol el tractem al voltant d'una temàtica concreta, com per exemple pot ser les desigualtats econòmiques en el càncer, no? Doncs portem una persona que en aquest cas és sociòloga, professora de la universitat, que fa aquesta anàlisi en perspectiva de gènere, i llavors comencem a portar diversos casos, en aquest cas de dones, que són pacients de càncer i que comencen a explicar amb casos molt pràctics i reals com els ha interferit aquesta desigualtat, no? O, per exemple, en la qüestió de la sexualitat i amb la castració química que es continua fent a les dones amb aquests tractaments preventius, un cop s'ha acabat el càncer, doncs que no hi ha manera que es torni a investigar, de que s'adecuïn avui en dia, i nosaltres doncs, ens quedem castrades sense saber on recórrer i, com us deia, amb malalties cròniques, però cròniques derivades de la no atenció, que acaben tenint una influència greu també en la qüestió de la salut mental i psicològica, no? Moltes dones el que ens comenten és que bé aquests podcasts perquè estàs acompanyada mèdicament i durant el procés més dur de la malaltia, però hi ha un moment en què el sistema mèdic s'acaba, tu et sents penjada i acostuma a ser el moment en què compartim moltes pacients, que és quan més por tens, perquè és i ara de nou, després d'aquest cop, torna a la vida, no? Però com s'afronta de nou aquesta vida quan el sistema se't neteja les mans i et diuen no, ara tu ja tornes a ser una persona productiva, torna a la roda, torna a afrontar el teu dia a dia, però amb totes unes derivades de les quals ningú se'n responsabilitza, no? I per nosaltres aquest espai de compartir, aquest espai de posar en comú, és aquest espai d'empoderament, de reconèixer allò que ens està posant i per poder posar-hi paraules perquè canviïn qüestions a nivell social i a nivell polític. Gràcies, Jordina. Us adreço una pregunta, us demano brevetat, sisplau, a les dues per donar temps al públic. Creieu que és necessari encara avui crear i avançar en polítiques d'igualtat de gènere específiques en l'àmbit de la salut? Sílvia? Breument. A veure.
Sí, miraré de ser molt breu perquè sí que està bé que el públic pugui participar. Jo crec que és evident sempre, no?, la necessitat de que aquestes polítiques sobre igualtat no només siguin presents, sinó que a més se puguin consolidar de manera que també es pugui fer un seguiment i una avaluació que ens pugui dir si estan funcionant, si s'han de canviar i si s'estan adaptant realment a les necessitats de cada moment, perquè és cert que l'actualitat és molt canviant i és imprescindible avaluar, no, el funcionament d'aquestes polítiques. Això per una banda. I ara mateix crec que és imprescindible pensar que el context sociopolític que tenim ens obliga una mica a fer un mur de contenció i a dir que ni un pas enrere, no, amb aquest tema. És a dir, que tots endavant, perquè veiem com ràpidament podem tirar enrere amb moltes qüestions que pensàvem que havien set drets adquirits i no ho són. I els drets sexuals i reproductius, com sempre, estan en primera línia de caiguda, no? Ja està. Sí. Contesto jo? Sí, sí, sí. Sobre la necessitat de que hi hagi polítiques públiques públiques de gènere adreçades en aquest cas a l'àmbit de la salut específicament. Sí, crec que he comentat uns quants exemples en què es demostra que aquesta perspectiva és imprescindible i que de fet és inexistent en molts àmbits encara de la salut pública i que en aquest cas, ara ho comentava la Sílvia, però tant el context polític amb un augment de discursos d'extrema dreta, entre d'altres, però també les retallades a nivell econòmic, amenacen que en comptes de poder avançar i anar a incloure tota aquesta perspectiva que encara fa falta, però que des de l'àmbit de la investigació fins a l'àmbit d'atenció al pacient, doncs per falta de recursos, no, en comptes d'avançar en aquest sentit, al contrari, tirem enrere i ens quedem amb una part essencial d'aquesta salut, que és com una salut mecànica i és una salut que no inclou l'altre 50% de la població, no? I en aquest cas nosaltres, clar, és que ja us he dit, ho patim en primera persona, és una denúncia constant i és que treballem per influir en qualsevol àmbit polític perquè això millori, però com dic, en tots els processos del que s'entén com a salut, des de la part preventiva, la part dels diagnòstics o la part de la comunicació pròpia amb el pacient o la part dels tractaments i de com s'investiga sobre quins medicaments i quins efectes produeixen i com pot afectar això, per exemple, la salut mental i psicològica de les dones, clar. Si us sembla, donem pas a les preguntes que ens han anat fent arribar. Sapigueu que podeu continuar fent les vostres aportacions a través del xat. Dues preguntes, Jordina, que van una mica en la mateixa línia. Les llegeixo les dues juntes perquè crec que la resposta pot ser conjunta. D'una banda, la Mercè Juan, de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat, diu sobre l'associació Inyurri, saber si està fora també d'Euskadi. I en aquest mateix sentit, la Núria Moreno, de la Diputació, ens diu Jordina, ja has dit que no hi ha altres associacions similars a tota Espanya, però dius que poden accedir dones catalanes o de fora del País Basc? Clar, l'associació en si s'enmarca en el País Basc i a poc a poc, és que això s'ha anat fent un monstre gran en molt poc temps. Ja us dic que va néixer el 2019 i que ha sigut com si sense voler-ho ens ajuntéssim, toquéssim un bolet i surt una necessitat. I, clar, nosaltres ens trobem que el límit d'actuació és el País Basc. Què passa? Que jo soc catalana, per molt que visqui el País Basc. Per tant, que jo he fet acompanyaments a Barcelona o que atenem a persones en català, podem fer acompanyaments a distància, fem campanyes solidàries i els fem arribar. Per exemple, tenim moltes campanyes solidàries a nivell de que donem diners per a investigació després i hem fet, per exemple, calendaris que en aquest sentit trenquen molt amb la imatge romàntica del càncer i això doncs també els hem fet en català, juntament amb euskera i castellà i també ens hem dedicat a vendre'ls en altres parts del País Basc, fem arribar els mocadors solidaris, però està clar que si sabeu d'algú o que hi ha gent que està interessada en muntar quelcom similar, que es posin en contacte amb nosaltres, perquè crec que és interessant que aquesta xarxa s'ampliï i que no siguem les úniques, sinó que de moment jo faig com un paper informal en aquest àmbit pel fet que soc catalana simplement i tinc també una xarxa de persones a Catalunya, però oficialment és el País Basc. Ara, motivadíssimes, ajudar qui vulgui, si vol que compartim opinions o què ens està ajudant més a l'hora de poder fer aquesta divulgació amb espais, per exemple, institucionals, ajuntaments, no?, que generen aquests punts d'informació. Vull dir que nosaltres molt predisposades. De fet, treballem per molts ajuntaments, amb escoles d'empoderament, entre d'altres. És a dir, que malgrat ser l'àmbit d'actuació en el País Basc, qualsevol que ens estigui escoltant i que necessiti alguna cosa es pot adreçar a vosaltres per aquest assessorament, aquesta orientació. Totalment.
Perfecte. Sílvia, una pregunta que t'adrecen, diuen, com veus el futur immediat en relació al context sociopolític i quines són les estratègies per poder continuar avançant en la garantia dels drets sexuals i reproductius? A veure, crec que és molt pertinent, és a dir, bueno, el futur immediat crec que totes compartim que és un futur complex, bueno, és un present futur complex, és a dir, clar, per nosaltres no és res que sigui nou ni que hagi vingut de cop. Ja, jo crec que portem bastants anys doncs, investigant, treballant i visibilitzant, no?, quins són els mecanismes i les estratègies que s'utilitzen, no?, per fer créixer aquests discursos d'odi, aquests discursos d'extrema dreta, i com l'ús d'aquests discursos d'odi contra els drets sexuals i reproductius, contra els discursos antigènere purs i durs, acaben sent l'eina absolutament efectiva per poder arribar al poder i governar i tenir el poder institucional, no?, de tots aquests grups d'extrema dreta. Ho hem vist a molts altres països, ho hem vist a Brasil, ho hem vist a Estats Units, ho hem vist a Itàlia, ara amb la Meloni, a Polònia, a Hongria, vull dir, no és res nou. Fa molt temps que portem avisant sobre aquest tema i també això unit amb un context, no? També, com deia la Jordina, crec que és important no oblidar-nos de que venim ja d'unes retallades anteriors que han estat molt importants, però que a més hem sobreviscut com hem pogut totes a una pandèmia com va ser la de la Covid, tenint en compte que, o pensant que després podríem sortir reforçades i millorar també i reforçar justament les polítiques públiques i en aquest cas també els serveis de salut i serveis socials en relació a l'atenció a les persones i hem vist com tot això està anant justament al contrari de lo que esperàvem, no? És a dir, o lo que voldríem, no? És a dir, que justament aquest impacte del sistema neoliberal i l'impacte del sistema discriminatori, dels discursos d'odi, estan absolutament imbrincats perquè justament, no?, aquestes polítiques, aquests drets que garanteixen la millora i el benestar de les persones cada dia es veguin més amenaçats. Jo crec que davant d'això el que és importantíssim és consolidar, no?, consolidar tot el que hem pogut aconseguir fins ara i també tenir un aterratge molt concret i molt pràctic, no? És a dir, això que parlàvem de passar d'aquesta formalitat dels drets, d'aquest reconeixement de drets formal, no?, que ja està a lleis, protocols i demés, a aquest reconeixement de drets efectiu i diari, no?, amb la pràctica diària. És a dir, si no tenim aquest aterratge de polítiques institucionals, els diferents serveis, difícilment, no?, les persones, les dones, podrem tenir doncs, aquesta garantia de drets, ja sigui a l'àmbit sanitari o a la resta d'àmbits. Per tant, hi ha una reflexió important a fer també, que és com a professionals que treballem a les institucions sanitàries o les que apliquen programes i polítiques públiques, hem de revisar i hem de revisar què és el que estem també implementant, no? Quina és la pràctica que tenim dia a dia i sobretot també identificar aquesta violència institucional que és la que vivim en molts àmbits, no? I a partir d'aquí jo crec que arribarem més també a millorar també aquest benestar de la ciutadania en general. Jordina, també hi ha una felicitació i una pregunta. D'una banda, un usuari que es diu Duranman, que no sé quin nom correspon, però en tot cas et fa un comentari, et diu: Jordina, felicitar-vos per aquest espai tan inexistent d'oxigen que heu construït per a tantes persones. I una altra usuària, una altra persona que ens està seguint, et pregunta també, Jordina, podries aprofundir una mica més en quin tipus de demandes et fan concretament els ajuntaments? Has dit, per exemple, que feu tallers d'empoderament, i et pregunta si són tallers adreçats a dones amb càncer o a dones en general. És una doble pregunta. Primer, quin tipus de demandes us fan els ajuntaments i després sobre aquests tallers específicament d'empoderament, si són únicament per dones amb càncer o és per qualsevol dona que s'hi vulgui apuntar. D'acord. A veure, els ajuntaments depèn del lloc, eh? A vegades, si
els ajuntaments intervenen en part formativa d'escoles, del qual aquí al País Basc demanen molt com una introducció del que és el càncer en l'àmbit educatiu, i ens plantegen formacions doncs, per a escoles públiques, perquè el càncer... O sigui, perquè hi ha molts professionals, en aquest cas, no, del món educatiu que no saben doncs, com fer un abordatge d'aquest tema, de com es pot... I es troben que hi ha molts alumnes doncs, que tenen tiets, pares, mares, inclús infants a l'escola, no, amb càncer, i per tant, com que continua sent aquest tema tabú que dèiem, intenten que d'alguna manera introduïm la qüestió amb aquesta perspectiva més de normalitzar-la, tractar-la com una qüestió més de la vida i entendre que el càncer forma part de la nostra realitat i que amagar-lo no és un benefici per a ningú, per exemple, això en l'àmbit educatiu, no? Després, a vegades, ens demanen tallers, sí, específicament per pacients que tenen càncer en aquest sentit, però això són més tallers a porta tancada, formatius, i nosaltres fem un taller, per exemple, que es diu Tu, jo, nosaltres i el càncer, no? I una mica fem tota aquesta metàfora del dragon càncer que us deia, del càncer, veure com la vida mateixa, com amb els punts àlgids, punts fluixos, girs de guió, no? De com hi donem la volta, de què podem fer individualment, de què podem fer col·lectivament, de què hem de reclamar. I després, les escoles més d'empoderament són espais oberts. Clar, aquí al País Basc és veritat que el moviment feminista està molt fort i llavors dins els ajuntaments es programen moltes qüestions i aquestes escoles d'empoderament solen estar coordinades entre entitats feministes i ajuntaments per tot tipus de dones que vulguin accedir a la formació i bàsicament és com fem aquest canvi de perspectiva de dir, vale, el càncer que deixi de ser un tabú, com dotem d'aquesta perspectiva empoderadora una qüestió que, doncs, que totes vivim, no? I sobretot tenint en compte que com a dones hem de ser, no?, les cuidadores o les grans oblidades d'aquest sistema de salut pública oncològica. I llavors, bàsicament, una mica compartir el que avui us explicava, més baixat a la pràctica, de cara a canviar relats, a generar consciències, a normalitzar i empoderar la població a l'hora d'afrontar un tractament i dir no, jo vull saber informació abans que em donguis un catàleg de perruques o abans que em diguis que m'he de tornar a posar aquesta pròtesi o que em diguis que et posis la pròtesi pel teu marit o que em diguis que un bony no és res perquè estàs amamentant i que ningú et miri. És a dir, que puguem insistir i, per tant, començar a normalitzar tota aquesta pràctica i reclamar dels drets, no?, en un àmbit diari, com comentava la Sílvia, que al final és la pràctica del dia a dia. Hi ha la part de teorització i la part de conscienciació, però hi ha l'altra part que nosaltres fomentem de dir al dia a dia i a tot arreu ho hem de reclamar. Jordina, un aspecte que has comentat en la teva intervenció, però el que ens demanen que insistim una mica més, que és precisament des de la vessant emocional i de la vivència de la persona davant la malaltia, de quina manera doncs, el vostre testimoni en el marc d'aquesta organització pot ajudar a enfrontar-la millor en tots els sentits a altres persones doncs, que són diagnosticades en aquest moment. I precisament doncs, destaquen, no?, aquesta vessant de la vostra entitat i ens demanen, doncs, no sé si pots ampliar una mica més en aquest sentit. Clar, mira, nosaltres ens trobem que qualsevol persona, i en aquest cas, nosaltres en un principi l'entitat no estava pensada que era quelcom per dones, però és que a la pràctica ens ha vingut amb tromba i s'ha acabat definint així perquè és que és l'espai que ens reconeixem que ens feia falta, no? Ens trobem que totes les pacients asseguren que el que més els ha calmat durant la malaltia és tenir un espai com de tribu, de xarxa, com pot ser Inyurri, perquè pensem que no totes les persones tenen a la seva disposició aquestes xarxes. És a dir, nosaltres treballem amb moltes persones migrades que tenen una desigualtat afegida pel fet de no tenir la seva xarxa familiar de suport, l'accés, o jo, per exemple, en aquest cas, que també vaig passar la malaltia al País Basc, a més, a la meitat de la pandèmia, quan la meva família estava a Catalunya. Per tant, en molts casos es torna imprescindible el fet de disposar d'aquesta xarxa comunitària i de saber que hi ha algú que et pot acompanyar, que hi ha algú que pot quedar amb tu, que et pot venir a cuinar. És a dir, que es generen aquí xarxes a nivell molt pràctic, no només de compartir, sinó a nivell de resolució pràctica del dia a dia. És a dir, tu no pots conduir, t'ha de portar algú, tens por, t'hem d'acompanyar en una prova. És a dir, per això hi som, no?, d'alguna manera, a part d'un àmbit també de compartir. Doncs clar, ens trobem que la valoració és brutal i absoluta, és a dir, la gent valora com la millor cosa, de dir, és que trobar Inyurri d'alguna forma és tenir aquests referents, em calma molt perquè veig tot aquest testimoni fred de l'hospital, del que em vindrà, que em fa tanta por, en una persona que em diu, vale, jo ho he viscut, això es pot fer, és així, que et pot explicar en detall com és la prova, quina sensació vas tenir, i tot això d'alguna forma et conforta. Hi ha gent que diu, ui, però genera més por, millor que no explicar tant abans. Doncs no, a la gent la informació li reconforta. I després, que hi ha un nivell de sororitat brutal i que no conec cap dona que hagi tingut càncer que no vulgui col·laborar d'aquest espai. És a dir, qualsevol persona que n'ha format part, qualsevol persona vol oferir el seu testimoni, s'ofereix com a voluntari, és a dir, que hi ha un nivell d'implicació al 100%, perquè
tothom sap que són moments durs en què et pots trobar penjada, en què pots trobar que el que vols compartir no vols compartir amb algun dels teus familiars o algun dels teus acompanyants, perquè et fa patir segons què traslladar. I en canvi busques aquest espai de persones en què potser no coneixes tant, però que compartiu vivències, d'acord, per parlar de temes que se't poden fer complicats de parlar amb una altra persona que sigui del teu entorn diari. I d'aquí la potencialitat d'aquestes xarxes. Però no diria que és una qüestió exclusiva del càncer, ni molt menys, perquè ja us dic que al final és el fet de tenir xarxes comunitàries en qualsevol espai social de vida. És a dir, nosaltres perquè tractem el càncer, però ja us dic que aquí al final parlem de vida perquè s'hi barregen i interfereixen factors, i per això diem que el càncer com la vida mateixa. Perquè al final és el càncer la porta d'entrada, però com cop aquí les xarxes van molt més enllà. Jordina, Sílvia, moltíssimes gràcies. Us agraïm molt que hàgiu compartit amb nosaltres tota la vostra expertesa i coneixement, cadascuna en la seva matèria i a partir doncs, això, no? de la seva experiència. Moltes gràcies, molt bon dia, molt bona sort. Adéu. Gràcies a vosaltres. Per a tots els que ens agasteu seguint, donem per acabar d'aquesta segona taula d'aquesta matinal, d'aquesta quarta jornada de l'Escola d'Estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Ara fem una pausa de 15 minuts i després us recordem que teniu dues taules més que passaran en paral·lel. Una és sobre l'administració electrònica i les persones grans, i l'altra taula és sobre alimentació saludable, dos temes diferents que abordarem des de la perspectiva de la igualtat d'oportunitats. Ens retrobem d'aquí un quart d'hora. Molt bon dia. Thank you.